Ell volia ficar-se al llit amb Marilyn. Espectacle de cos mamífer, costés el que costés, malgrat els avisos dels seus assessors sobre la inconveniència d'aquest caprici. Marilyn era un ésser inestable i, per tant, perillós. Havia avortat diverses vegades. Era addicte als barbitúrics. A més, tenia amics comunistes. No obstant això, amb la foguerada, sembla que el president va pregar al seu cunyat que desallotgés el terreny i li preparés en safata aquella bomba sexual rossa a la cabanya de la piscina. Volia una senyora revolcada i li va murmurar paraules dolces per aconseguir-ho. Però, uns mesos més tard, ja eren amants regulars i el president, amb la seva veu d'hipnotitzador, ja més relaxat, li murmurava tot tipus de grolleries mentre feien l'amor, per la qual cosa ella es trobava incòmoda i afirmava que sentia vergonya, ja que s'imaginava que el guardaespatlles devien ser a prop. I s'autoenganyava, dient-se: ara que estic enamorada d'un home important, tot canviarà.